Soc l'Anna Luar i soc la fotògrafa de Santes del 2017. Tot fotògraf de Mataró s'espera que algun dia les Santes li toquin, amb la qual no és que t'ho esperis, però estàs atent a veure si algun dia acaba o no. L'any passat m'ho van proposar ja, però com que estava embarassada, i vaig dir que no perquè és que just tenia el fill quan queien Santes. Bueno, un mes després d'haver parit hauria d'haver fet el reportatge, amb la qual no vaig dir que no, que estava molt contenta però que no podia pas fer-ho. I just aquest any doncs, em van tornar a trucar i donar-me un altre cop l'oportunitat de fer-ho. I aquest cop sí, amb moltes ganes. No us puc dir ben bé el que faré, perquè si us dic qualsevol cosa ja desvelo part de l'exposició i del reportatge, o sigui que no us diré massa cosa. Bueno, jo la sort que tinc és que vaig estar 7 anys al Tot Mataró, sort perquè ja sé com funciona tot el tema de Santes, perquè les he cobert durant molts anys i més o menys puc tenir una previsió de el que em pot ocupar un acte o a quin acte en concret vull anar. Sí que no estaré a tots els actes, això ja us ho dic, però el poc que tinc o la facilitat que tinc és aquesta, que ho puc preparar tot amb molta previsió. Vaig estudiar el grau en mitjans audiovisuals a la Politècnica, quan encara no estava al Tecnocampus, t'estic parlant de fa molts anys. Després vaig anar a fer un bachelor en lents en mídia a Gal·les i després ja vaig saltar a l'IEF, a l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Barcelona, que allà vaig fer 2 anys de fotografia general i llavors a Grisara em van donar una beca que em vaig especialitzar en retoc de fotografia i fotografia d'autor. A mi m'agrada molt, em desenvolupo bastant bé amb tot el sector de retoc digital i normalment, si són treballs personals, sempre hi ha algun tipus de manipulació, de retoc d'imatge per acabar de fer la imatge que tinc al cap o vull acabar fent. Però normalment fotografia directa, no sé que sigui per feina, com a treball personal no la faig. De fet va ser de casualitat perquè estava estudiant i volia treballar. I vaig veure un anunci, de fet al Tot Mataró, que buscaven fotògraf en un diari que es deia El Més Maresme. I vaig dir, anem a provar, com que era del sector audiovisual i tot plegat, vaig anar a fer l'entrevista i tot plegat i em van agafar. I de fet va començar per aquí. Jo tampoc tenia molt d'interès en la fotografia durant el graduat. De fet, des que vaig començar només he treballat d'això i per sort, tinc la sort que puc continuar treballant d'això. I és la meva feina i també és molt tòpic dir això, però la meva feina és la meva passió. Però ja et dic, sempre dintre d'un marc. O sigui, jo la fotografia en general no és que m'agradi fotografia d'arquitectura, fotografia de reportatge, no m'agrada tota la fotografia. I llavors vaig tenir la sort que hi va haver una empresa de Manresa que em va voler contractar. Em van cridar per anar allà i ara estic treballant per ells i fent fotografia de cotxes. Fent el retoc de la fotografia de cotxes. I tinc la sort que puc treballar des de casa i tant puc fer fotos com puc retocar, que això crec que també és una sort, perquè hi ha molta gent que sap fer fotos, però de retocar sempre depèn d'una altra persona. Jo ho integro, o sigui, el meu treball ho puc fer tot jo, amb la qual per mi és fantàstic, però a l'hora de pensar en un futur, suposo que tenir autonomia com a professional, és a dir, no dependre de ningú i tenir els meus propis clients. Fa 2 anys vam obrir aquest estudi, es diu Sasa Studio, i el vam obrir conjuntament amb la meva parella, en Sergio Ruiz, i actualment ens dediquem a fotografia de producte, fotografia d'estudi i fotografia industrial. El que intentem és integrar, o sigui, buscar feines i clients que necessitin fotografia i retoc, perquè com que ell és fotògraf i realment ell només es dedica a la fotografia
I jo desenvolupo molt bé amb el retoc, el que intentem és integrar-ho tot en un mateix projecte per a un mateix client i així solucionar, o sigui, donar-li la solució integral.